Al principis de l'any 2010, Montserrat Tura, l'aleshores consellera de Justícia, va presentar el projecte del nou Palau de Justícia de Tortosa. Set anys després, el solar del carrer de la Mercè, el nucli històric, continua buit. Avui, però, el futur de les instal·lacions judicials a la capital del Baix Ebre ha superat la fase de promesa. I és que el conseller de Justícia, Carles Mundó, ha assegurat que hi haurà Palau de Justícia el 2019. Aquesta vegada va de bo. No hi ha ni un sol element per posar-la en dubte, perquè, òbviament, si el procés d'adjudicació està en marxa és perquè aquests diners estan absolutament garantits i, per tant, en els propers mesos veurem com això, que avui no ho anunciem, no ho anunciem, avui ho expliquem. Les obres ja s'han licitat i començaran abans de l'estiu. L'edifici suposarà una inversió de 6 milions d'euros en un espai de 850 metres quadrats propietat de la Generalitat de Catalunya. El Solart està ubicat just davant de l'actual edifici dels jutjats, un equipament que continuarà acollint alguns dels serveis judicials. Amb la construcció del nou edifici quedaran resolts els actuals problemes per falta d'espai i dispersió, ja que també aglutinarà els jutjats penals ara per ara ubicats a l'altra banda del riu, al barri de Ferreries. Una altra cosa a subratllar del nou edifici judicial que es construirà a partir d'aquest mes de juny a Tortosa és que ja es farà amb el plantejament del que es coneix com a nova oficina judicial. La nova oficina judicial el que permet és unificar alguns serveis eh, que permeten eh, ser molt més eficaços, molt més eficients en la gestió dels expedients judicials. És un element que ajuda a escurçar els temps de resposta en la justícia. El nou edifici també contribuirà a la dinamització del nucli històric de la ciutat. Dir-vos que per a Tortosa eh, això té un doble valor el que fem avui. Eh? El valor que millorem unes instal·lacions d'un servei que ha de ser dels serveis punters que ha de tindre qualsevol país, com és el servei de justícia, però a la vegada ha un indret que també és molt important per a la ciutat. Com podeu entendre, mentre no tinguéssim resolt aquest espai, ens era difícil urbanitzar tot l'entorn de fet, les obres també inclouen la reurbanització de la plaça dels Estudis i d'una placeta al carrer Sant Felip Neri. El Partit Judicial de Tortosa dona servei a 14 municipis que pertanyen a la comarca del Baix Ebre, amb una població total de més de 80.000 habitants.